La lluita per la millora dels drets ciutadans a Xàtiva no s'entendria sense Mercè Climent. Ha sigut sindicalista, ha reivindicat una millor educació pública a la ciutat, fou cofundadora de la primera associació veïnal i posteriorment del moviment feminista. La seva màxima ha sigut defensar que les accions individuals han d'acompanyar l'acció política. Ser feminista per a mi és viure en llibertat, és viure en dignitat, sobretot per a construir una societat més lliure, més igualitària. I ser feminista és educar en valors, per a que puguen tindre un món més lliure, un món sobretot en el respecte al medi ambient, el respecte a la identitat de cada persona pugui tindre, el respecte a la diferència. Per a mi tot això representa ser feminista. Jo aporto al feminisme avui en dia solidaritat per a lluitar contra la discriminació de les dones en tots els àmbits, perquè la discriminació en els llocs que jo estic veig que les dones són les que més estan patint la discriminació. Quan hi ha problemes d'atur, problemes d'exclusió social, són les dones les que porten tota la càrrega. I això és el que jo avui en dia estic lluitant, sobretot per les dones, perquè no estiguen en exclusió social. La pandèmia l'he vist molt mal, perquè he pensat en les persones que estan vivint en una habitació que no podien eixir. Ja no dic un pis, una habitació que no podien eixir. Les xiquetes i xiquets que no anaven a escola, per a mi això ha sigut molt greu. I després, a part d'això, és que no tenien els mitjans per a continuar la mateixa mida que altres que sí que tenen més mitjans en l'escola. Per tant, crec que ha sigut una cosa que ens costarà molt d'eixir endavant. M'agradaria dir-los i aportar que lluiten per aconseguir el que vulguin i que no estiguen sempre cosificades simplement per el fet d'haver nascut dona i que continuen sempre la lluita, que sempre continuen, perquè hi ha molt per aconseguir, sobretot que no hi hagi més violacions, i després per aconseguir que s'acaben ja els maltractaments de les dones, les violacions, i que s'acaben ja, per favor, les manades d'agressors i violadors. Això és el que aporta i m'agradaria ja que per fi s'aconseguirà. Donar les gràcies a un col·lectiu de Xàtiva molt important que ha lluitat molt per la defensa de les dones, que és Xàtiva, que crec que des que Xàtiva ja fa anys que està, s'han aconseguit moltes coses. És de veres que les dones anem molt a poc a poc. Sempre han dit que adelantem un pas i n'atrasem dos, però pense que Xàtiva és una ciutat violeta avui gràcies a que està Xàtiva, i per a mi crec que és una cosa molt important. Les dones tindrien que tindre sororitat, tindrien que tindre molta empatia entre nosaltres mateixes, perquè totes juntes segurament podrem aconseguir aquests dos passos que anem enrere, anar-los endavant.